I na Marina sap moltes coses, però hi ha moltes coses que nosaltres... Ai, estic molt mal, a vegada. Hi ha moltes coses que nosaltres no sabem que volen sentir els espectadors i les espectadores. Així que aquest és el moment de debatre aquest tipus de temàtiques. Hem de debatre coses que no sabem. Exacte. Exacte, perquè na llum... Com a tot. Na llum, la setmana passada, tu vares demanar als espectadors que mos enviassin qüestions filosòfiques, preguntes random, coses així que... No ho vaig dir, tampoc. Coses que els hi preocupassin, així, a l'Instagram de Pim Pam Llum, per comentar-ho aquí entre tots, com ha dit. I hem rebut coses, i m'he quedat amb una nota de veu, que crec que és un problema que afecta molt ara a la població balear en general. La poden sentir, per favor? La calor. Jo tinc un problema, perquè ara que comença l'etapa de l'edredon, quan he d'anar a canviar els llençols, me pega com a taquicàrdia, perquè no hi ha manera. No hi ha manera, perquè intent que les puntes me coincidisquin i no trob cap metodologia que serveixi per posar-ho de manera senzilla, perquè o me surt l'edredon per una banda, o el llençol me pega per una altra i me s'obre per una altra part. I no he trobat la manera de poder-ho fer d'una manera senzilla. Que sigui pim-pam-pum, iau. No hi ha manera. No sé si vosaltres ho sabeu. Ja tenim l'edredon muntat. És un bon dilema, aquest. No he trobat la manera de fer-ho pim-pam-pum, m'ha fet molta gràcia. Vosaltres com ho feis? Teniu qualque tècnica? Jo tinc una tècnica infal·lible. Jo li dic a la meva dona, mira, jo faig net els banys, la cuina, la sala, el traster, tot. Mira, prima. I tu... Canvies les fundes de l'edredon. Ai, doncs tu no poden comptar per aquestes coses. De donar-li solucions, ara. És un acord. Jo faig tota la casa i això. Però I això surt perdent ella. Està molt desequilibrat. Tu fas molt menys feina. Correcte, així és. La feinada que du. Ficar la punyetera funda dins l'edredon. No hi ha... Aquesta senyora demanava una metodologia. No existeix una metodologia. Hi ha gent que diu que sí. No, hi ha gent que ha aconseguit abans plegar a l'espai i els temps. Jo tinc la solució. I creu... Tinc la solució. Anar a dormir cada vespre a un hotel. A Mallorca n'hi ha tants. I ja el tens posat. I ja te'l Bé, posa. n'hi ha tants. Quan comença a fer fred no n'hi ha tant d'oberts, ben alerta. M'agrada molt, m'agrada molt. Tu saps fer això, dius. Esperau, anem a la part pràctica, que és el que aquesta atleta voldrà veure. Per favor, Emilio, mos pots entrar l'edredor i la funda... Ah, funda nòrdica, guapa! Au, Rodo, ja, per tu. Molt bé. Això parteix d'una premissa molt equivocada, que un edredor nòrdic. Això és una cosa pensada per dormir a Noruega. No aquí. Aquí no fa prou fred. Mai fa prou fred. Aquesta taula la podrien llevar jo. No n'hi pot, serà a casa teva. No. Vale. Això estava guardat amb bolles de naftalina perquè fa l'hora que no l'han tot ben guardat. Au. Jo és que he mirat un tutorial per YouTube. Jo crec que mos podrien aixecar. Companys càmeres, agafeu-mos. Mos hem d'aixecar. Perquè això... I no trobam ni... Mira, això és ara ho trobam. Centrada. Això és centrada. Rodo, fica per aquí de dins. Que me fiqui jo per aquí de dins? Amb això. No t'has d'ofegar. Però, o sigui, una persona s'ha de ficar dins de va... Clar, perquè t'has de ficar... Ara te'l passaré després. Ben seguro. No us preocupeu. Jo ja ho tenc. El tenim donat d'alta en Rondito. Rodo? Sí, me diuen que sí, Rodo. Aquesta puta... No, això és de baix. I ara què fem amb això? Ara has de ficar aquestes dues puntes. Digues. Aquesta i aquesta. Ja ho tenim. No, jo tenc una. I és aquest senzill. Això és la pública com Déu mana, eh? Quina punta! Els impostos ben empleats, en Rodo fent un... Quina punta! S'oblida de botella. Ja està. Això mos durà una estona, com veus. Crec que estarà molt bona estona. No, ja ho tenc. Ja ho tens? Ara surt tu. Si podeu demanar coses complicades... No puc. No trobo la sortida. Rodó, per mi que l'hem perdut. No passeu pena, el trobarem, però sí. Moltes gràcies, fins la setmana que ve amb més Pim Pam Llum. Aquí hi ha més gent. Rodo hi ets. Aquí hi ha... Rodo venim. Aquí hi ha més gent.